L'art de la creació. És el títol de l'exposició d'Antonio Faust, dissenyador de moda i responsable de Faust Atelier, un nom propi en el nom de la moda que cada vegada sona més fort. I podem comprovar-ho amb algunes de les seues creacions que estan exposades en aquesta sala del Palau Ducal anem a conèixer, a fer un recorregut eh, per tot el contingut d'aquesta exposició que encara podem visitar. Així hem quedat nosaltres i ja ens esperen el mateix dissenyador, Toni Faust, i també la directora del Palau d'Ocar, Balbina Centra, que estarà amb nosaltres per acompanyar-nos en este recorregut. Molt bona vesprada a tots dos. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, eh, estem parlant de l'art de la creació, així tenim el responsable de tota aquesta, aquesta exposició. Eh, Toni, anem a fer un recorregut, però voldria que ens avançaris un poc. Què planteges en aquesta exposició l'art de la creació? L'art bueno, de la creació el que vol és donar a conèixer o mostrar aquest procés creatiu que des de Faus Atelier treballem dia en rere dia per materialitzar els somnis de les nostres clientes. és el concepte principal de, que presenta aquesta exposició. La veritat és que materialitzar el somni dels clientes, en això ja t'has guanyat a tota, tota Gandia. Valvina, com a directora del Palau Ducal, suposa que serà tot un plaer comptar amb aquesta exposició una persona tan jove, 28 anys tan sols, té Toni, i ja té moltes coses que comptar i així li teniu que obrir les portes no? de, del Palau Ducal. Mm -hmm una persona tan jove i tan familiar de casa que quasi que és mig, mig ha nascut així dins, no? Que moltes de les parts del que ha estudiat les ha fetes així, que inclús algunes fotos d'algun treball les ha fetes així, que així no ens van conèixer. Eh, ell està relacionat del palau, en el palau sempre, d'alguna manera, i que més que estiguera en sa casa exposant eh, el seu art eh, i més parlant de tot el tema de que, que el, la moda és art, no? el poder ser mm. justificació de que la moda és art i que es té que reivindicar com a tal en el Palau creient que clar, tant per tònic com per la temàtica de l'exposició tenia que estar així. Mm. I a més, eh, això suma i sigue pel que fa al Palau Ducal com a, com a espai museístic eh, que aneu a més, no n'hi ha sostre. No n'hi ha sostre. Anem a més, des que vam obrir aquesta sala en juny de l'any passat, en l'exposició de Jürgen, el fotògraf, hem anat fent diferents, ja no sols fotografia, pintura, escultura, eh, crec que el que es faltava era moda i tenim així l'amic i família a Toni Faust que ha vingut i ha materialitzat en aquesta magnífica exposició i el que vinga farem, perquè el, que, el Palau estem per a tot, estem per a tot tipus d'exposicions, de, de temàtiques, per a tot, així que no, no tenim sostre. Però bé, anem a, anem a disfrutar, anem a endinsar-nos en el món de Faust Atelier amb aquesta exposició, l'art de la creació, eh, que com comentes, Toni, estem parlant de tot el procediment de, de creació. Eh, clar, per a treballar el material eh, fa falta màquines de cosir. I així n'hi ha tota una història de, de màquines de cosir. Comenta'ns, aquesta eh, col·lecció és teua, eh, és prestada o d'aigua estret? En concret, així mostrem materials típics de la costura tradicional. Eh, són elements que no poden faltar en cap taller. Aleshores, eh, volia mostrar o fer una xicoteta imitació al que, els, al que ens podem trobar dins d'aquest atelier. Eh, aquestes màquines i aquests elements han sigut cedits per Antiguitats Palma, és un ras, el rastrell de Palma. Uh -huh. eh, aleshores, bueno, pues és, una, és un plaer que hagin cedit aquestes peces per donar-les a conèixer i perquè la gent vega també dins de aquesta maquinària i aquesta evolució que hem viscut dins dels ateliers. Jo, sé, jo suposo que tu no has arribat a gastar ninguna d'aquestes. Bueno, sí, la de ma mare té una Singer, que ara a continuació veurem, era una antiga, en ah, són manuals. Sí, sí, sempre... anem, anem a buscar la, la Singer, anem cap allà a buscar Clar, la pues, Singer. Eh, una màquina com aquesta sí que ha arribat a utilitzar, és una màquina tradicional, en cas no, motor... eh, no són elèctriques, són manuals, i bueno, consisteix en anar manipulant el pedal per donar-li força a la corda i poder deixar manera anar repuntant i ensamblar les peces de, de teixit. Uh -huh. Eh, bueno, pues doncs a part de les màquines també podem veure una xicoteta evolució dins de les planxes, no? de, eh, també cintes mètriques, tisores, com dic, són elements que no poden faltar dins d'un taller de moda. Uh -huh. I ja després també tenim així a l'inici, només entrar en l'exposició, eh, tenim així esbossos, eh, que són, diguem, la primera Eh, traçada del que després serà art. Així és, eh, Daniel volem plasmar eh, lo que és la primera materialització, lo que és eh, la idea quan el client en transmitix la seva idea, eh, jo plasme no, eh, pues lo que entès sobre ella, eh, plasme un poc la seva personalitat i vegem un poc el que vindria a ser la silueta final. Eh, clara, este és un punt inicial de partida no, que va evolucionant i bueno, aleshores per, eh, pues, bueno, ixa peça va agarrant forma a poc a poc, però sí que és de veres que solem plasmar molt bé la idea inicial en el resultat final. Mm. Doncs bé, eh, continuem en aquest recorregut eh, per l'exposició L'art de la creació de Faust Atelier. Seguim. Una paret completa amb patrons. La veritat és que un element imprescindible, Toni, en el teu eh, sistema de, de treball, com a mà treballadora des del primer segon. Efectivament, és una part imprescindible ja no sols per a mi, sinó per a qualsevol persona que es dedica a la moda. Uh -huh. eh, ve a ser la, la, el eh, que és la peça eh, en pla, no? són, és on realitzem els talls i són elements imprescindibles per a poder tallar el teixit i poder materialitzar eixa peça. Eh, Així hem tret alguns dels nostres patrons, hem eh, tret un poc de la sastreria clàssica, en fi també patrons bàsics, però bueno, era per donar a, la, a conèixer un sí. poc que el que fem i com bé comentava abans, eh tots els passos a seguir per a aquesta materialització. Ah, ah. Sí, eh, eh suposa que eh que crida l'atenció serà un dels punts que més crida l'atenció als visitants d'aquesta exposició bore, aquesta imatge eh, tan repleta de, de patrons? Sí, a banda de que són els vestits que criden molt l'atenció i que són els protagonistes autèntics, el que és el patró crida molt l'atenció perquè s'hi ve tot tipus de, de visitants. De, així tenim des de, des de xiquets a jubilats i molta gent a lo millor no entén eh, de, del tema. Alguns perquè entenen, els encanta patrons de tota la vida que han fet i les mares feien i les abueles feien i altres perquè tenen desconeixement perquè simplement se'n van alzar a comprar-se roba o se'n van a, a qualsevol tenda a comprar-se roba i no saben quin és el, el procés. Llavors, sí. quan veuen el patró és com el més cridaner i ocupant tota una paret sencera pues la veritat és que forma, és com un element molt, molt, molt artístic, molt cridaner sí. i els ha encantat. Combinació perfecta. I després tenim per ací, eh, que podríem dir que són els patrons, però ja en tela, eh, tuals es deien, no? Comenta'ns, Toni. Eh, aquestes tuals bueno, pues, mostren diferents patronatges, eh, diferents peces, tant cosos, esquenes, mànegues, pantalons, sudaderes, un corset... En fi, el que vull també és donar a conèixer com plasmem del patró al teixit i fem una primera mostra. El que passa és que, quan, de normal, quan es veu ja el patró tallat a la tala i muntada, pues es, es veu el volum que han generat, però no s'aprecia realment el patronatge, la forma del patronatge. Per això, un motiu també és eh, molt interessant, veure la bidimensionalitat de les peces. Jo no sé si alguna vegada ha corregut que està el patró sobre paper, quan ho tallades a, a tela, diu, uf, això no és el que pensava, o no, està ja tot tan lligat que no hi ha... Eh, Errada. Bueno, no, treballem constantment per millorar i cert és que del patró a la tela poden hi haure moltes vari variacions. Mm, perfecte. Seguim, perquè ara sí tenim ja els primers ja vestits, eh, peces, acabades, eh, que la veritat, Malvina, són una meravella. Són una meravella. Jo més quedaria la, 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 tots. Sí. <laughs> tots. Cada un bona situació, però tots. Segur que no, no és l'única. Comenta's, eh, Toni. Home, eh, Valvina, és ha pogut lluir un dels vestits sí, que... Se va per després, però ja que m'has passat el fil, diem, eh, l'exposició, el dia de la inauguració, eh, una de les coses més comentades, a banda... Del, de les peces que estan així exposades va ser el teu vestit eh, que no te'l va fer una altra persona que Toni Faust Toni, Toni, va cridar aprofitar per a dir-me vaig a vestir-te i jo corrents vaig anar a que em prenguera les mesures però com si em faltaren cames, ja? perquè tenia moltes ganes de que, de que em vestira i la veritat és que vaig poder seguir aquest procés de creació des de el començament de quan va començar a prendre les mesures, com va fer l'esbós directament i bé, què tinc que dir que és un artista perquè el vestit, eh, la gent em parava pel carrer preguntant-me el vestit i què tal el vestit i el vestit era meravellós, si no m'han parat mil persones no m'ha parat cap, és dir que ha sigut un dels protagonistes de, de la nit veritat és que el va jugar bona cosa, gràcies a aquest somni fer realitat que acaba de dir, que acaba de dir Toni. Com aquestes peces, Toni, comentem, eh, en aquestes ja són les primers, les primers peces que veiem acabades en exposició. Així és, aquestes peces representen diferents, tec, diferents tècniques i podem veure diferents tipus de peça. Eh, podem veure la part superior dos cosos on treballem, eh, viesos units entre ells amb pata de mosca, eh, així també veiem tècniques de mulaix que es modelen sobre el client, eh, i i poden generar diferents tipus de volum i projeccions. I en el centre, com a vestit principal, eh, tenim lo que és el projecte, el que vindria a ser el meu projecte final de carrera. En aquest vestit eh, és el que vaig presentar jo al tribunal de l'Institut Europeu de Disseny per donar-me a conèixer com a dissenyador. És un teixit, és un espolí de construït i pegant-li la volta mitjançant, bé, bueno, rematat en bordatge. Aleshores, bueno, és una peça única, està composta per més de 93 peces i requereix importància perquè per a mi és molt important, va ser on vaig descobrir el, el que és un estil definit com a dissenyador i crec que es mereix aquest lloc. I hi ha ja després altres tres peces que, que completen no? aquest espai. També són peces molt especials per eh, la modificació del patronatge. En fi, és un vestit molt pla, però hem eliminat pinces, hem generat eh, diferents talls i remats i per això motiu és interessant. Per altra banda, aquesta meravellosa jaqueta també té més de milers de cuentes de cristal eh, i bordades una a una. Aleshores, eh, Una a una. Una a una, una, sí. que este chaqueta está compuesta, por una organza bordada en formas geométricas y en y delimitada en cuentes de cristal. Eh, pues va a bordar una a una y imagínate el tenés que varem, que a tardar. No, no, ni pensaron. Pues muchas horas es la verdad eh, Pero es muy especial también. Para mí, todas estas especies, bueno, todas las especies que en del atelier eh, son especiales ya que formen par del cliente y formen par mía eh, Y con cada pesa es única, no es. es repeteix eh, ninguna. Uh -huh. I esta també, no? Ah, sí, sí, esta també és meravellosa per el tipus de modelat, eh, de... també treballem una tècnica de mulaix i la veritat que és un vestit molt net, amb una mal, molt bona caiguda i la veritat que, bueno, què dir-vos, el modelat inspirat en, en un poc, en John Galliano, no? eh, va ser un poc el concepte que partim per, per dissenyar aquest tipus de treball i bueno, el resultat és meravellós. Sí, sens dubte. Seguim, per així, suposa que el nostre company Paco ens acompanyarà. Eh, bueno, jo ja, jo ja eh, si és així no ens ho dirà, Eh, o pensar-ho, si jo ho he pensat, suposa que Valvina també, dir, esta nit, quan estan les portes tancades, com dir la Clau, me'n vinc i me'n prove tots. No ho ha fet, no ho ha fet, perquè t'importa desmuntar-ne algú i no saber-lo muntar, però el seu final de carrera sap que li tinc unes ganes que són impressionants des de ja fa temps. Eh, sí, sí, la veritat és que donen ganes de vindre a, a provar, donen sí. ganes de vindre a provar, moltes, ja, moltes. Ja t'ho ha de ser ben clar, el de final de carrera sí, li agrada. Arribarà, sí. Bueno, seguim per ací eh... Així tenim, comentes, vull que ens comentes, eh, passa Toni, que vaig comentant-me eh, un poc aquesta, aquestes peces. En primer lloc, eh, volem mostrar eh, uns tratges de festa. Eh, així vegem diferents qualitats textils. Eh, treballem sobretot el Georgie, però n'hi ha fibres naturals, n'hi ha fibres eh, sintètiques, i vegem pues, doncs, diferents tipus de model. Eh, dos peces, un únic vestit, vestit, diferents tècniques de bordat. Eh, per últim, eh, bueno, pues, també mostrem un vestit de tul, però tots generen un patró similar i el que volem donar a conèixer és que en funció del teixi pues, té un tipus d'acabat, un tipus de moviment, i bueno, són vestits molt volàtils que empacats en eh? la persona que els llueix eh, potencien molt el que és la silueta i donen molt de moviment a la persona que ho du. Mm -hmm. eh, Balbina, cinc, en quin el quedes? Ah, jo en tinc dos. Tria, jo... com allò de qui vols més, el pare o a la mare? Una pregunta difícil. Jo... És difícil, però jo en tinc dos favorits, que són els que tenim així a l'extrem, el Eso morat de... i el verd, sí, sí. Però el morat eh, li tinc especial especial cariño, eh? el veig molt xulo. Doncs pues, Balbina ja n'ha triat, de moment tres, ja, ja, ja. tu després ja, ja tries. Eh, una de les primeres coses que li vas preguntar a Toni quan el vas conèixer va ser Toni, eh, fas disseny per a, per a homes? Eh, i actualment no, però ací n'hi ha algunes peces que són de per a homes. Sí, eh, bueno, com bé com he dit algunes voltes, el nostre client objectiu és, un, és la dona, no? perquè mm primera que Lluís no, vol destacar més que l'home eh i per altra banda perquè també és un procés més creatiu. No obstant que també treballem per a home eh, i bueno, eh, sí que tenim cli clients eh, masculins. Per altra banda, bueno, pues doncs així donem a conèixer també el que és la sastreria, no? el que podem arribar a fer, i per altra banda eh, bueno, pues doncs són elements molt característics, com per exemple aquest tratge molt especial en blau cel combinant amb negre, no? és una pes, un smoking, eh, parlem d'alguna cosa un poc més especial, per altra banda els xupetins de, de l'ana fria eh, també van combinats amb unes pajarites de llautó, eh, també són elements d'escultura que introduïm en la moda de, de eh, masculina, y la verdad es que queda muy muy interesante. estem parlant d'art en tot moment. Seguim el recorregut i així tenim, eh, perdona, vine, eh, comenta'ns, aquest racó que tenim ací, comencem també esta, esta part de l'exposició. Continuem un poc en el bueno, eh, així ja comencem a mostrar vestits també de festa, però també de còctel, eh, combinats en diferents tècniques, podem veure teixits regionals, teixits de tul bordat amb lluentors, per altra banda, flors, arcia polimèrica, són elements que, que introduïm molt, com bé dic, per enriquir aquest model, també per, per diferenciar a la persona que ho du d'altres produccions no? i sobretot per marcar la individualitat i la personalitat de cada persona. Sí. Eh, el client no? se n'ha dintre, dintre dins d'aquest sí. procés i el que fa és triar el seu propi teixit, el color, eh, la tècnica que li agrada. Aleshores, bueno, la composició final pues, materialitza molt bé aquest estil personal del client i com no el meu estil, ja que sóc jo qui, qui materialitza o plasme, sí la seva idea en el vestit. Clar. En este cas, Valvina, tu has experimentat el posar-te com una segona pell, un dels trajes de, de Toni, de Faust Atelier. Eh, suposa que serà ese, ese tacte serà molt especial. És com això, una segona, una segona pell. En el meu cas va ser una segona pell, tal qual, conforme em va pujar la cremallera i ja a l'últim moment corrents per començar la inauguració, a veure com quedava, i quedava com, un, com un guant. Des de ell des del primer moment em va veure i va dir el trage serà d'aquesta manera, va fer l'esbòs, tal qual ho va dir, després va quedar i és que va quedar perfecte la dia, és que el, taque, el quedava eh, ideal dic no, no, és que mm, ell, ell des del primer moment sabia el que volia fer, quin vestit volia. Ell el va triar també. Seguim en aquesta exposició l'art de la creació i ja després aquesta part eh, Toni eh comenta'ns. Bueno, com bé comenta ara ja partim a la part de festa, eh també pues mostrem diferents vestits que s'han utilitzat en en bodes, eh pues, festivitats religioses, eh també pues diferents moments de la vida, no, que cadascú pues viu al llarg de, del seu pas per així. i bueno, pues volem mostrar també la veritat de color la varietat de teixits i sobretot la varietat de siluetes que poden realitzar en faus Atelier. Uh -huh, perfecte, seguim eh, perquè hi ha varietat eh, de diferents estils, no? Així, eh, varietat absoluta. Clar, eh, per a nosaltres és molt important, com comentàvem, satisfer la necessitat. No? Aleshores, ens acoplem eh, a la situació que viu cada client. Aleshores, si el client es més còmode en un tipus de teixit o es més còmode en un tipus de model, nosaltres el que hem de fer és treballar-ho de la millor manera per poder materialitzar aquest somni. Oh. Estem veient ara mateixa eh, que podria ser un uh, traje de, de nòvia. Clar, eh, aquest vestit, eh, eh, bueno, sols n'hi ha dos de nòvia no, eh, són, són vestits amb creps, eh, enriquits en bordats, eh, tenen una, una gran quantia de teixit, aproximadament entre 15 i 20 metres cada vestit, eh, i bueno, pues, també van combinats, com ja comentàvem, amb elements d'arcia polimèrica i també amb un encaix antic, en aquest cas eh, d'un encaix de Granada de l'any 50, 1950, mm. és una peça familiar i la novia en aquest cas va voler lluir-la en les seues núpcies. Aleshores, eh, el nostre fi no? o el nostre treball era combinar aquest element tan antic donant-li un aspecte al vestit actual modern i, però també aquest toc clàssic. Ah. Que -huh. veiem que tot eh, té una raó de ser, l'estar és per alguna, per alguna raó. I si Balbina ja portava, crec que eren tres trages, eh, tres vestits triats, jo crec que ara podem afegir un quart eh, perquè és aquest no Valvina. el que tenim així eh, també un dels Tal qual, és una, de preferits. les, peces, és una de les meves peces preferides de les, que té, de que té Toni. A mi m'encanta aquesta combinació de, de moratge i panda, el, el Corpiño és, es, és es espectacular, en el qual sí, sí, també, és per mi. eh, Toni, comenta'ns eh, este vestit que estem veient ara mateix, eh, perquè també suposa que tindrà un espai destacat. Efectivament, un espai privilegiat, ja que tenim al darrere una meravellosa porta de, de que dona sí. cap a l'accés a, la, a, la, a, la, Galeria Daurada i, bueno, què menys que ubicar aquest vestit així. És un vestit que des de la firma no, es va, també ens, ens, vam assombrar per la quan dur 70 metres la de tul, 70. 70. metres de tul la falda i combina eh, pues, tul en diferents colors i anar escalant-los per generar aquest degradat. Ui. eh, aquest vestit va ser el va lluir Andrea Benavent, regina de les festes de Rotova, va tindre, bueno, van tindre el plaer de poder realitzar-li els tres vestits per al seu regnat i la veritat que va ser molt atrevida i molt arriesgada a l'hora d'escollir de, de aquests vestits. Eh, per a nosaltres, com bé dic, des de la casa va ser tot un plaer tindre eixa amplitud o aquesta Cre eixa, eixa creativitat tan àmplia per materialitzar el que nosaltres realment vulguérem. Aleshores, eh, bueno, el resultat ens va aparèixer increïble eh, i meravellós. Aleshores, per, aquest és el motiu pel qual té aquesta menció d'honor. Ah. eh, es queden dos peces que tenim així darrere nostre. Eh, són de festa també aquestes... Estes... estes... Vine, vine, a este costat. Eh, són de festa també aquestes peces? Efectivament, són de festa. Eh, ja han sigut eh, bueno, pues, lluïts per una alcaldessa. Eh, ahir tenim el lluir Trini Minyano, alcaldessa de Palma de Gandic dia i bueno eh, era escollir per a lluir-lo en les festes patronals uh -huh. eh, eh, bueno pues està inspirat per a d'ella, du també un estil de toga més que res per el moment que anava a lluir-lo i bueno després un bordat en cristal d'esbarosqui també a mà eh, una gran peça i bueno Eh, ...también sobre ella pues... ...el eh, silueta va ...lo que era la suya figura femenina y quedaba maravillosamente... Uh -huh. ...pero a finalizar... Eh, ...a que eh, eh, también es muy interesante... ...era una madre de novia... ...en la que va a tener el placer de yuiro eh, ...y la verdad es que también... ...estaba guapísima ya que... Eh, bueno, pues és un patró molt interessant pel tipus de drapejar, per les mànegues abullonades i a banda per les incrustacions que l'hem enriquit, eh, que bé són d'arcia polimèrica. Estes, estes, flors estan materialitzades, materialitzades per Adriana Siliato, que també és una companya nostra, que bueno, és la encarregada per donar-li forma a cada petal eh, d'aquestes aplicacions. Mm -hmm. Molt bé, doncs eh, ja hem vist una meravella que tenim ací en el Palau Ducal de la mà de Toni Faust, Faust Atelier, l'art de la creació. Eh, fins a quin dia es pot visitar? És l'1 de novembre, crec, o el 2. El, el 2? el 2, el 2 de novembre. Fins al 2 de novembre, matí vesprada, en horari habitual del Palau Ducal? En l'horari habitual es pot visitar i, de fet, ja ha estat molt, molt visitada, veritat. Mm. Eh, I efectivament no podia ser d'altra manera. Encantat, no faus, d'estar ací eh, i la satisfacció suposa que està donant-te aquesta, aquesta exposició. Efectivament, ha sigut tot un plaer poder exposar ací a la sala de Carros i Centelles eh, i com no amb una gran companyia com és la de Balbino i la de tot el seu equip. Mm. Eh, sens dubte ha sigut bueno, pues, eh, la, meravellosa l'experiència i tot un èxit poder mostrar eh, este meravellós treball a tota la societat. Mm. Molt bé. Balbina, Sandra, moltes gràcies per convidar-nos de nou ací al, al Palau Ducal. Gràcies a vosaltres per vindre, com sempre. Mm. Toni, un plaer de nou parlar amb tu i a seguir treballant. Moltes gràcies. L'art de la creació és la visita que volíem fer al Palau Ducal i retransmetre així en el magasin de Telesafor per oferir-los aquestes meravelles, obres d'art que poden veure, disfrutar fins al pròxim dia 2 de novembre, així, al Palau Ducal de Gandia. I amb aquesta imatge posem el punt i final al test de magasin de Telesafor. Demà més, si volen, a la mateixa hora.